L'esfondrament del taller de Bangladesh amb els centenars de morts i desapareguts que ha deixat enrere posa en evidència una realitat que tots d'alguna manera o altra n'hem sentit a parlar o sospitem, però que no ens plantegem segurament quan comprem una peça de roba que ens agrada, bonica i barata. Han sortit al descobert les contradiccions d'aquest món, les contradiccions de la globalització, contradiccions que han vingut denunciant campanyes com la de la roba neta, que també es fa aquí al nostre país i amb el portaveu de la qual volem avui parlar, amb l'Albert Sales. Gràcies i benvinguts. Gràcies. Aquesta és una realitat coneguda, la producció per part de persones sense pràcticament drets i amb un salari molt baix, amb jornades llarguíssimes de roba que després es ven a les marques que comprem habitualment? Sí, Déu-n'hi-do. De fet, la campanya Roba Neta comença a denunciar això als anys 90. A Holanda comença l'any 91 i a l'estat espanyol es comencen a moure organitzacions per impulsar-la a l'any 97. Qui sou Roba Neta, perdona? És una coalició internacional, hi ha gairebé 300 organitzacions, entre sindicats, ONGs, moviments de consumidors i consumidores. A l'estat espanyol sempre l'ha impulsat l'ONG SETEM. I per què aquesta realitat no ha transcendit, diguem, a l'opinió pública generalitzada? Bé, ha hagut com petites explosions de coneixement, no? La primera de les quals va ser a mitjans dels 90, amb el boicot internacional a Nike i Adidas per el material esportiu que es feia al Pakistan i per un tema sobretot d'explotació infantil. Després ha hagut alguns altres moments en els quals s'ha pogut associar a través d'investigacions, a través de documentals, una marca molt concreta que fos líder amb explotació laboral. Però si no hi ha aquests ganxos informatius, doncs nosaltres anem fent un treball de pressió sobre les marques, de denúncia i de suport polític a les treballadores i als treballadors que estan organitzant-se per defensar els seus drets. Ara hem conegut un cas, no?, amb diversos tallers que estaven repartits en 8 plantes d'un edifici de Dhaka. Quina és la realitat, més enllà d'aquest cas concret? En quins països i en quines condicions està passant això diàriament? I podria passar un accident com el que ha passat demà passat? Els països on més precarietat hi ha en quant a infraestructures i en quant a inseguretat dintre del treball, de l'espai de treball, serien Bangladesh, Pakistan, algunes zones de la Índia, algunes zones de Xina. Això és en quant a la infraestructura i aquests grans accidents, no?, que són probables. Però la producció tèxtil i en unes condicions qüestionables moralment està molt repartida per tot el món. La producció tèxtil no es va liberalitzar totalment fins al 2005, per tant hi havia unes quotes, unes limitacions que han fet que les grans firmes anessin buscant proveïdors aquí i allà. Llavors, en quant a les firmes de l'estat espanyol, les firmes, inclús podríem parlar de tota Europa, els mercats laborals més importants per proveir-les de roba estarien sobretot al Marroc, a Turquia i alguns països de l'Europa de l'Est, i llavors ja en quant a nombre, Àsia. Bàsicament Xina, Bangladesh són les dues potències més importants i després la Índia, Pakistan, Indonèsia, Filipines. I en tots aquests països que hem anomenat, en tots ells es vulneren els drets dels treballadors? En tots es fan unes condicions dolentes, diguem? El tema de drets és difícil de tractar perquè en alguns casos s'està treballant conforme a la legislació vigent en el país. Això no vol dir que la legislació vigent en el país protegeixi el treballador o la treballadora i li doni una capacitat per tenir una vida mínimament digna. En el cas de Bangladesh, per exemple, si s'ha convertit en una gran potència en quant a tèxtil i confecció els darrers anys, és perquè té els costos laborals més baixos del món, és a dir, els salaris més baixos del món. Llavors, estem parlant d'uns salaris que en cap cas superen els 32 euros mensuals. Per molt que tot sigui més barat a Bangladesh, una família per cobrir les seves necessitats necessita al voltant de 150 euros mensuals. Llavors, 32 euros no anem enlloc. Llavors, clar, això està dintre de la legalitat? Sí, per descomptat. Es compleix el salari mínim del país. De fet, els treballadors i les treballadores porten molts anys lluitant per incrementar el salari mínim. Però, vaja, que compleixi la legalitat no vol dir que puguin menjar. Una cosa és el salari i l'altra són les condicions de treball, les hores, les condicions de seguretat, diguem, per la salut de les pròpies persones que hi treballen, quines són?
En el cas de Bangladesh, que és el que s'ha posat, el que surt als mitjans als últims temps, les hores treballen al voltant de 10-12 hores diàries durant 6 dies a la setmana. De vegades hi ha comandes especials o comandes que fan apretar el ritme i inclús es treballa més. Els espais de treball, les fàbriques de primera fila solen oferir uns espais de treball més o menys salubres, tot i que moltes vegades detectem mancances en quant a infraestructures, per exemple, el nombre de lavabos per la quantitat de persones que hi pot treballar o l'accés a l'aigua potable. Però, clar, darrere de les fàbriques de primera fila hi ha totes les cadenes de subcontractació i tot un món de tallers encara més qüestionables o més insalubres. I en molts casos, quan la producció és molt urgent, es subcontracta uns tallers que són molt perillosos per la persona que està treballant, però a més que no acceptaríem cap de nosaltres treballar ja totes aquestes hores, per descomptat. Totes aquestes hores representa que més enllà de les 8 hores són hores extres i no es paguen, representa? Hi ha milers d'estratègies per no pagar les hores extres. Les treballadores no poden queixar-se de res. En molts casos les treballadores són noietes que venen de l'entorn rural, que amb prou feines coneixen els seus drets laborals i que a més saben perfectament que queixar-se significa anar al carrer. Inclús saben perfectament que si hi ha auditories de les grans firmes internacionals, aquestes auditories socials dintre del marc de la responsabilitat social corporativa, saben que si es queixen tenen darrere l'amenaça constant de no us queixeu massa perquè si no els clients internacionals marxaran i sereu vosaltres les que us quedareu sense feina. I el propietari de la fàbrica remarca que ell no té cap problema en tancar la fàbrica, ja ha fet diners suficients i no té problema en marxar. I això ens ho trobem, és una pauta que ens trobem a molts països. Al Marroc ens en fem un fart de sentir aquest argument. Les pròpies treballadores organitzades amb les que tenim relació ens expliquen que estan amb l'amenaça constant de ens n'anem a Xina. I és, no us queixeu massa que marxarem a Xina, no us queixeu als auditors estrangers que els inversors marxaran a Xina. I a Xina es troben que els amenacen que marxaran a Bangladesh. Que al final l'amenaça de la deslocalització, que ens afecta a nosaltres també, ens afecta al nostre mercat laboral, afecta també al mercat de la confecció. Sempre hi ha un mercat més barat, sempre, on sempre. Es produeix més barat. Els sindicats hi són presents o no es permet? Els sindicats tenen una certa representació en el món de la confecció, però s'ha de dir que és un món molt feminitzat i que els sindicats són bastant masculins, i en alguns països més que d'altres. En el cas de Bangladesh, a més, hi ha una persecució sindical i dels activistes extremadament dura. Quan van haver les mobilitzacions fa uns anys per demanar l'augment del salari mínim i es va aconseguir passar d'uns 16 euros mensuals a l'actual de 28 euros mensuals aproximadament, la següent onada de mobilitzacions, que va ser, escolta'm, és que no estàvem demanant 28 euros mensuals, estàvem demanant una mica més, va suposar una repressió duríssima. Repressió tan dura que al final molts sindicats van fer un pas enrere i els grups d'activistes que van quedar allà intentant mobilitzar els treballadors i les treballadores han patit des de cremes de locals fins a tortures, segrestos per part de la policia, perquè no són detencions, donat que duraven massa temps i que a més anaven acompanyats de tortura. I a l'abril del 2012 un company que es deia Aminul Islam va ser trobat assassinat en una carretera, després de desaparèixer quan estava fent la seva feina d'activista pels drets laborals. Els propietaris d'aquests tallers allà són persones locals, la majoria? En molts casos sí, no podríem dir la majoria perquè hi ha molta inversió asiàtica també d'altres països d'Àsia. I en aquest cas, per exemple, donava la casualitat que un empresari català tenia una empresa, una joint venture amb un empresari de Bangladesh, o amb diversos empresaris de Bangladesh. Teníeu coneixement, vosaltres? No, aquesta no la coneixíem. De fet, nosaltres som molt reactius en aquest sentit. Nosaltres no podem inspeccionar tots els mercats laborals, sinó que estem treballant amb els grups que estan sobre el terreny, perquè no donem a l'abast a més. Llavors, els grups que estan sobre el terreny, en la mesura que fan la seva feina, ens poden anar informant. Quantes persones calculeu que treballen en aquestes condicions? A Bangladesh, per exemple? És molt difícil de dir, no et sabria dir un nombre. El que sí que, per quantificar-ho, el 80% de les exportacions de Bangladesh són confecció, són roba i confecció. Per tant, pràcticament
Es diu que hi ha uns 5.000 tallers, no? Uns 5.000 tallers en complexos d'aquest tipus i es parla de la conurbació de Dhaka. Llavors, probablement sigui més. Això és el que passa allà, no? Però tot això ve d'unes comandes que arriben, perdó, d'altres països impulsades per un model de negoci on primen les presses. Com és aquest model? Les grans firmes de moda cada cop produeixen menys, i algunes que no produeixen res, que de fet el que fan és encarregar a proveïdors, no? Encarregar a proveïdors aquell disseny que volen amb la matèria prima que els interessa, el teixit, l'estampat que els interessa. Llavors la confecció és la part més fàcil de deslocalitzar de tot aquest procés i per això està repartida per tot el món. En el cas aquesta confecció, el que acaba passant és que queda en mans d'unes empreses, d'uns proveïdors als quals se'ls encarreguen o se'ls fan comandes. Aquestes comandes en els últims temps responen a la lògica del just on time, que hi hagi un flux de roba que vagi de la fàbrica a l'aparador i que passi pel mínim emmagatzematge possible, per tant d'economitzar i d'adaptar-se al que nosaltres volem o al que nosaltres comprem. De fet, és una transferència de riscos, perquè la marca internacional no vol arriscar-se a fer col·leccions que no surtin comercialment i, per tant, fa les comandes d'una manera que a l'empresari li costa molt planificar la producció. Però un empresari de Marroc, de Bangladesh o de Xina no arriscarà tampoc diners en això. Per tant, transferirà els riscos a la part més dèbil de la cadena, que són les treballadores i els treballadors. Tindrà una plantilla que en argot serà flexible. I flexible significa tenir molt poqueta gent treballant pel volum de feina que tens i, si cal, exprémer'ls a fons. I exprémer'ls a fons significa no dormir si cal, o dormir dintre del taller durant 4 horetes i continuar treballant, etc. Llavors tenim una gamma d'experiències i de situacions d'explotació que van de les més lleus, entre cometes, que seria excessos d'hores fins a les 10-12 hores diàries, fins a autèntiques barbaritats que s'han arribat a denunciar en tots aquests anys de campanya. Per exemple? A finals dels 90, principis dels 2000, va haver un cas en el que fins i tot es proporcionava amfetamines a les treballadores perquè aguantessin i després se'ls descomptava del sou. Que això és un extrem, però la pràctica de que les treballadores no puguin marxar de la fàbrica per dinar perquè se'ls dona molt poc temps i que hagin de passar pels menjadors de la fàbrica i al menjar se'ls descompti del sou és molt habitual. Llavors, el menjar no són amfetamines, però també és necessari. Llavors, són situacions que es repeteixen una i altra vegada. Treball infantil n'hi ha? Encara n'hi ha. El que passa que a les fàbriques de primera fila és molt difícil de trobar-los i en això sí que les marques amb renom internacional han estat bastant efectives, si més no, a l'hora que no aparegui enlloc. De fet, hi ha molta por que es relacioni la marca amb treball infantil. Ara bé, a mi sempre m'agrada recordar que pel fet que una obrera compleixi 16 anys ja no tenim carta blanca. Llavors, sembla que aquí es posa de manifest una altra de les contradiccions. Estem molt preocupats pel treball infantil, però quan les noies compleixen aquests 16 anys, llavors ja ens n'oblidem. I hem de recordar que són noies que tenen una carrera laboral molt, molt curta, perquè a partir dels 30 anys no les vol ningú en aquestes fàbriques. Per què? Doncs perquè ja les han cremat, ja el desgast físic, els mals d'esquena, els problemes de visió ja fan que no siguin tan ràpides com les noies joves i per tant se les fa fora. I això estava molt ben descrit i amb estudis molt fonamentats a Llatinoamèrica, a Mèxic sobretot, i ara comença a estar fonamentat també amb estudis seriosos en el cas del Marroc i en alguns països d'Àsia, sobretot a Xina, a través d'investigadors de Hong Kong, que han estat fent recerca sobre aquest dany a la salut i aquestes noies que queden jubilades als 30 anys, que òbviament no han pogut estalviar amb aquests salaris i que a més passen a estar relegades dintre de les seves posicions a la família o
o dintre del que és la vida laboral i la vida social. Les empreses aquestes ho saben o simplement es tapen els ulls i deixen fer? Jo crec que si no ho saben és perquè no volen. Nosaltres els hem facilitat sempre els informes que hem realitzat des de l'any 97 fins a l'actualitat. Hi ha una successió d'informes, cada campanya roba neta de cada país, estem a 15 països europeus, té com certes especialitzacions a nivell de país, certes relacions ja establertes, i per tant la campanya del Regne Unit porta molts anys denunciant la situació a Bangladesh i passant-nos els informes, nosaltres els facilitem a les firmes espanyoles, nosaltres portem molts anys treballant al Marroc, la situació hi és. La resposta de moltes marques quan fem aquest tipus de publicacions és sí, és veritat, això passa, però a la meva línia de producció no. A la meva cadena de subministraments no, perquè la meva responsabilitat social empresarial és la millor i jo controlo la cadena de producció. En canvi, cada cert temps apareix que les firmes grans es troben involucrades en casos d'aquest tipus. Pot ser que encarreguin la producció a una empresa que aquesta a la vegada ho encarregui una altra i a base de subcontractacions es perdi el control del que està passant? Hi ha vegades que sí, tot i que les firmes més importants prohibeixen la subcontractació sense consentiment previ. I habitualment el que diuen és que això s'ha fet sense que elles ho sabessin. De vegades, inclús, on es produeixen els casos, estan dintre de la llista oficial de proveïdors, per tant... Però ells són els que posen les condicions, els qui apreten i pressionen per tenir la comanda un dia concret, no? Sí, per descomptat. I saben que o es fa amb unes condicions molt apretades d'hores de les persones, o no surt allò. Insisteixen en que les auditories garanteixen que es compleixen els drets laborals i que els seus equips auditors passen per totes les fàbriques. Clar, nosaltres hem fet diversos informes que mostren com els models d'auditoria són tan diversos que hi ha metodologies més serioses, metodologies menys serioses, i ni nosaltres ni el consumidor pot saber quina metodologia és seriosa perquè al final no saps a qui creure. L'evidència empírica és que un cop rere l'altre ens trobem en aquestes situacions i que la gent no hi vol ser còmplice. I què li ha semblat la resposta d'Europa, de la Unió Europea, dient atenció, si això passa, nosaltres no volem tractes amb això i vetllarem perquè es compleixi? Em sembla una mica hipòcrita. Una mica hipòcrita perquè fins i tot iniciatives tan simples com que arribi al Parlament Europeu una proposta per obligar a una traçabilitat a les etiquetes i com a mínim que sigui obligatori posar el made in a les etiquetes i que sapiguem d'on venen les peces de roba, es va bloquejar al Parlament Europeu. I només els Verds van intentar impulsar-ho i van intentar treure-ho endavant i tot i així allà es va quedar. Llavors funcionem a base de tragèdia i de catàstrofe. I de fet, si no haguessin mort 300 i pico persones, ara no estaríem parlant de Bangladesh i probablement la majoria de gent no sabria que gran part de la seva roba ve de Bangladesh. Si algú ara pensa, com puc saber, quan vaig a comprar al centre de qualsevol ciutat nostra, poble, si allò que em compro o que em vull comprar és o no és fet en bones condicions, com ho podem saber? O és tot fet d'aquesta manera, diguem? Per desgràcia és molt complicat. Nosaltres oferim tota la informació que tenim sobre les firmes internacionals, tota la informació que es genera a través d'aquesta relació amb les marques, l'oferim a la pàgina web de la campanya, de la manera més transparent possible. Tampoc no podem fer investigacions exhaustives perquè no és la nostra funció. Nosaltres donem suport als obrers i a les obreres que estan en lluita. Però sí que és veritat que amb aquesta informació es pot fer una idea de qui és més transparent i qui ho és menys. I per tant, demandar transparència. Però a més, hi ha formes alternatives d'accedir a la roba i a la moda. Donem uns criteris de consum responsable també a través del web que més o menys poden orientar una mica i llavors hi ha corrents noves, hi ha gent que es preocupa. Al Regne Unit, sobretot, s'ha fet força potent el corrent de moda ètica i aquí tenim representants del corrent de moda ètica que estan comercialitzant. Per tant, es pot anar indagant. Hem d'acabar. Només una cosa. Això que passa amb la roba passa amb altres sectors? Sí, sobretot amb l'electrònica ja hi ha força investigació feta. I les vulneracions són del mateix nivell o més greus? Del mateix nivell, sí. Sobretot el muntatge d'aparell electrònic. Un altre tema que en podríem parlar un altre dia, segur que n'hi ha per molt. Per desgràcia, sí. Moltíssimes gràcies, Albert Sales, per haver-nos explicat. Fins una altra. Fins la propera.